Bon dia. Us volia informar de dues iniciatives parlamentàries que n'hem pres, una en solitari i l'altra en solitari ara com ara, perquè és d'aquest mateix matí, l'altra amb el grup d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Amb el grup d'Esquerra Unida i Alternativa d'Esquerra Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, hem arribat a una entesa per tal de presentar conjuntament una sol·licitud de dictamen al Consell de Garanties Estatutàries sobre les conegudes com a lleis òmnibus, de manera que les tres lleis òmnibus que ara com ara estan aprovades ja, ja s'ha aprovat la ponència i el dictamen en comissió, demanem el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries en el sentit de la seva adequació a la Constitució i a l'Estatut per entendre, i per això demanem aquesta intervenció, per entendre que aquestes lleis òmnibus vulneren drets fonamentals per part de l'actuació parlamentària perquè per encabir un gran nombre de normes i de reformes de lleis en tres únics projectes sense que hi hagi cap mena de coherència interna ni contingut homogeni que és violenta en aquest sentit el reglament de la cambra, s'ha vist en quant als terminis, en quant a excursament de terminis, en quant a l'elaboració en ponència o en comissió o en dictamen o en conclusions i per la incapacitat material i temporal per part de que els diputats puguem fer la nostra tasca d'esmenar, d'estudiar, de compareixer entitats, persones, a efectes de fer un parer determinat en unes lleis que no tenen cap mena de coherència interna. En conseqüència d'això, no entenem que aquestes lleis, ja ho vam dir en el seu dia, violen els principis de seguretat jurídica, d'efectivitat de l'exercici dels drets parlamentaris a la tasca legislativa i representació política, en aquest sentit, violant l'article 101 del Reglament del Parlament de Catalunya, tant pel contingut com per la tècnica legislativa utilitzada. Això afecta els tres projectes de llei conegudes com a òmnibus i ho presentem per dues vies. La primera d'elles és el reglament del Parlament indica que això es pot demanar la intervenció i el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries per dues causes, per dues maneres. O bé perquè ho demanen el 10% dels diputats i diputades o bé perquè ho demanen dos grups parlamentaris. Ho hem presentat per les dues vies, la primera perquè els grups de solidaritat i d'iniciativa sumem 13 diputats. Sempre s'havia entès en el Parlament de Catalunya que el 10%, al ser 13,5, 13 diputats complien el requisit, des del moment en què no hi ha mitjos diputats, però molt ens temem que Convergència i Unió ara canviï el criteri i entengui que el 10%, 13,5, s'ha d'entendre que són 14 i no 13, com fins ara s'ha entès en els últims 32 anys. Per aquesta raó també es presenta per una altra via, que és la de ser dos grups parlamentaris. El grup parlamentari d'Iniciativa Catalunya Verds i Esquerra Unida Alternativa i el subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, perquè l'article 22 bis que es va aprovar pel Parlament en el ja llunyà mes de gener d'enguany i que, per cert, encara no consta com a tal publicat a la pàgina web del Parlament, diu expressament que els subgrups parlamentaris poden exercir les iniciatives legislatives i subscriure els procediments parlamentaris que pot presentar un grup parlamentari. Per tant, tenim la mateixa consideració que un grup parlamentari i, per tant, es compleix el requisit que dos grups parlamentaris presentin aquesta proposta. La segona és la de vista de que el dia d'avui s'ha convocat junta de portaveus i reunió de mesa per al proper dimarts. El que hem fet també és, com a en aquest cas, Solidaritat Catalana per la Independència, ara ho fem arribar als altres grups, per si els altres grups li donen suport, proposem com a iniciativa institucional i, per tant, com a declaració institucional del Parlament, el fet de que el que es faci per part del Parlament de Catalunya sigui instar al Govern de la Generalitat que, mentre el Govern espanyol no aboni els 759 milions als que està obligat com a conseqüència d'aquesta de l'acompliment de la disposició addicional de l'Estatut. Mentre que això no ho faci, la Generalitat de Catalunya, el Parlament, totes les empreses i entitats vinculades i que en depenguin, el que facin sigui no ingressar a l'Agència Tributària Espanyola les retencions de Seguretat Social, d'IRPF, d'IVA, tots els pagaments que s'haurien d'ingressar a l'Agència Tributària del Ministeri d'Hisenda Espanyol i que s'ingressin, en canvi, a l'Agència Tributària de Catalunya, a efectes de que aquests 659 milions es destinin al pagament compromès amb els proveïdors de la Generalitat i amb els treballadors públics, que no es produeixi aquesta rebaixa ja anunciada o aquest ajornament de la seva paga de Nadal, de la seva retribució de Nadal i, a més,
aquest ajornament del pagament dels proveïdors, amb tot el que això implica per l'economia productiva i amb el que implica per la vulneració dels drets dels treballadors, i que es garanteixin els seus drets socials. Ho presentem de cara a que la propera Junta de Portaveus, el dimarts proper, pugui, en conseqüència, votar-lo, i si obté la majoria o la unanimitat, es converteixi en una declaració institucional del Parlament de Catalunya instant el Govern de la Generalitat a que, ja que Espanya es roba, el que faci el Govern de la Generalitat sigui retenir els diners que li ha d'ingressar a Espanya fins al nivell, en la proposta que fem per la propera dimarts, que és urgent, fins al nivell del robatori que ara estan fent dels 759 milions, que s'afegeix, com saben vostès, a l'espoli fiscal, al robatori gros de 22.000 milions d'euros que Espanya roba cada any. Moltes gràcies. Amb això crec que demostrem una capacitat d'iniciativa des de l'oposició i una capacitat d'arribar a acords amb altres grups polítics, com ho hem fet amb el grup d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Moltes gràcies i esperem que ara Convergència i Unió des de la... no utilitzi la mesa com a arma de combat a efectes d'incomplir el reglament i a efectes d'impedir que el Consell de Garanties Estatutàries pugui fer un dictamen tal com està establert en la llei, tal com està establert per l'Estatut mateix, sobre l'adequació legal, estatutària i constitucional de les tres lleis òmnibus. Gràcies.